A partir d'aquí, tot vostre. Molt bé. Què? Ah, vale. Hola, hola, hola. ¿Apagamos una luz o...? Sí, vale, acá no. ¿Estem totes? Comencem. Bueno, algú sempre arriba una mica tard, però arrenqueu-la, no. Sí. Sí? Sí, una hora i mitja, fins a dos quarts. Sí. Sí. Està bé? Sí, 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 perquè farem el PowerPoint i això aquí, el joc heurístic i tal, i després pujarem a dalt a fer la sessió de minimons. Molt bé. I després ja tanquem, recollim i ja estem. Fantàstic. Bueno, doncs bon dia a tothom. Nosaltres som l'Alba i l'Amanda de l'Escola Bressol COBI. I bueno, no som, que quedi clar que no som cap, bueno, expertes en l'àmbit de les matemàtiques ni molt menys, però sí que fa uns anys vam fer la formació d'Aramat i bueno, la idea és una mica traspassar la informació que ens van donar a nosaltres juntament amb l'experiència del dia a dia de l'escola. Vale, una mica per contextualitzar on estem. Nosaltres som una de les escoles bressols municipals de Barcelona. Tenim nens d'entre 4 mesos i 3 anys, per tant no és una etapa obligatòria. I una mica no, ens passem la vida laboral una mica reivindicant que no som només, tenim una funció assistencial, que sí que és gran part del dia, perquè bolquers, dinar, berenars i tot això ocupa molta estona, però també tenim una funció educativa que, encara que els documents oficials hi apareix, però que sembla que sempre hem d'estar anant repetint que no només canviem bolquers i cantem el cargol trau banya, no? I bueno, com diuen, que és un espai educatiu on tots els seus integrants aprenem a viure i a conviure junts i que ha de ser un lloc en el qual, partint dels drets i de les necessitats dels infants, creient en les seves capacitats i actuant en conseqüència, es promoguin els valors de la vida quotidiana, de la convivència i del respecte. Vale, ara passo a explicar-vos una mica breument com funcionem a la nostra escola en concret. Com a totes les escoles bressol, la nostra està organitzada en 3 etapes diferents. Tenim una estança de lactants, 4 de caminants i 4 de grans, som una escola gran. I una de dels nostres principals fils conductors de la nostra pedagogia seria les portes obertes i la lliure circulació per tota l'escola. Per tota l'escola, bueno, està dividida, tenim una ala de grans que està tota comunicada amb portes comunicatives que estan totes obertes i l'infant pot anar allà on vulgui, i caminants igual. El que hem fet durant aquests anys és dedicar cadascuna de les 4 estances de grans a un... Bueno, és un espai diferent. Llavors tenim 2 espais simbòlics, a lo grande, tenim un espai artístic i d'expressió, que és on aniria la música, la plàstica i tal, i després tindríem una estança que està dedicada a l'experimentació. Volem remarcar la importància que donem a l'escola pel que fa als espais i als materials. Els cuidem moltíssim. O sigui, hem dedicat bastantes formacions i moltes hores a fer un treball previ i pedagògic de la importància que tenen tant els materials com els espais, i intentem tenir-ne molta cura i traspassar aquest valor als infants. Llavors, intentem sempre tenir uns espais acollidors, uns espais que convidin a l'infant a jugar i alhora que suposin un repte per ell, que els convidin a aprendre, que els convidin a participar, a experimentar i que així puguin anar desenvolupant les seves capacitats. I pel que fa als materials, pues el mateix, no? Intentem sempre innovar, estar una mica al dia pel que fa a les noves propostes i bueno, anar proposant pues, cada dia cosetes diferents per anar evolucionant. Ai, ara començarà. Us posem aquest vídeo perquè veieu... 1, 2 i 3! Però cap avant! Ai, va bé! Hola, Nori! Ai! I... 3! Aquest vídeo el posem perquè totes les educadores de tota l'escola tenim molt present que cada infant és capaç, que cada infant té el seu ritme. Cada infant porta una motxilla d'aprenentatges, d'experiències i a causa d'aquesta motxilla, pues, cada infant pues, aprèn d'una manera, té uns interessos diferents, unes capacitats diferents, però que tots acaben arribant a l'objectiu proposat. No? El que és molt important és el paper del mestre a l'hora d'entendre aquest infant capaç
i entendre i proposar tot el que sigui necessari. Llavors, com a mestres, principalment som una figura que hem d'estar presents, hem d'estar disponibles pels infants per donar seguretat i confiança. Llavors, que ells mateixos, amb les seves capacitats i els seus interessos, que puguin anar allà on els interessa i amb els materials i els espais adequats poder anar evolucionant, aprenent i construint aprenentatges significatius. També és molt important l'observació del mestre, que no només amb els infants, sinó a nivell global d'escola també. I això, doncs, anar aprofitant els petits moments que es donen al llarg de la vida quotidiana, perquè al final són moltes hores a l'escola i passem moltes hores junts, i anar aprofitant petits moments per anar provocant conflictes i provocant aprenentatges i posant paraules, sobretot el 0-3, no? Posar paraules a allò que està passant, perquè molts infants encara no tenen aquesta capacitat de verbalitzar tot el que està passant. I sobretot, com hem vist al vídeo, doncs donar una mica de temps i d'espai a cada infant perquè pugui aprendre. Ja no. Vale. Pel que fa al pensament matemàtic al 0-3, sobretot remarcar que nosaltres, per treballar les matemàtiques com per treballar qualsevol altra cosa, no fem propostes única i exclusivament dedicades a treballar les variacions del color vermell. O sigui, aprofitem les situacions quotidianes que es donen al dia a dia, els hàbits i les rutines i els materials que ja tenim, o propostes que ja teníem prèviament pensades, per aprofitar aquests moments i, no? I tenir en compte que tot el que succeeix, no? Que permet fer els primers aprenentatges matemàtics, que són intuïtius i que llavors es donen d'una manera molt més informal i lúdica, i que permet establir la base pels aprenentatges que vindran en nivells posteriors. Bueno, els coneixements matemàtics que en principi s'han de treballar a la primera infància els hem extret del llibre de l'Àngel Alsina, i estan molt més, no sé si es veu, però després hi ha una bibliografia, estan molt més desenvolupats, però en principi serien vale. La lògica a través de les qualitats sensorials, la numeració i el càlcul a través de les quantitats, la geometria a través de la posició i la forma, i la mesura amb els atributs mesurables. Tot això és un camp de coneixement integrat, ja que no es dona només d'una en una, sinó que moltes vegades es donen de dos en dos, de tres en tres o les quatre a la vegada. Vale. Pel que fa a la lògica, seria la referència a les característiques físiques dels objectes amb el material, el color, la textura i la duresa, i hem fet com una selecció d'imatges del dia a dia a l'escola perquè sigui una mica més visual i fàcil d'entendre. Aquí tindríem, quan estan jugant amb les anelles i els discos, quan agrupen objectes del mateix color, amb les peces verdes. Un altre objectiu és reconèixer les propietats dels objectes a través de la plastilina que es tova, l'olor, el color o com fan el fang. Durant el dinar, que reconeixen els gustos dels aliments, llavors ja comencen a saber el que els agraden i el que no. A través dels encaixos, les correspondències qualitatives, les variacions segons el color, en aquest cas, que poden haver-hi errors perquè estan començant i encara són nens molt petits, i la recollida dels materials, que això es dona a totes les propostes, siguin dirigides o no, i normalment aprofitem el moment per recollir amb ells, i llavors són classificacions per criteris, en el que es deixa la peça de cada caixa segons el color o la forma. Vale. Després vindria la numeració i el càlcul, serien les quantitats, que estan dividides en dos grans grups. Primer serien les quantitats contínues, que són les que no són comptables, les que utilitzem els quantificadors per identificar-les, que serien molts, pocs, tots, alguns. I per una altra banda, les quantitats discretes, que es comencen a veure quan estan a grans, que ja comencen a comptar amb els numerals. I aquí teniu alguns exemples també. L'hora de dinar, les rutines a l'escola Bressol tenen moltíssima importància i són moments que ocupen tant de temps al llarg del dia que són molt interessants per treure tot el suc possible per les matemàtiques i per tot en general. Llavors, a l'hora de dinar, per exemple, quan anem a dinar, seguim amb ells i servim el dinar davant d'ells, llavors és un bon moment per preguntar si li agrada la sopa, si vols molta sopa, si vols poca sopa. Per exemple, a l'hort, quan anem a collir, a vegades que hem trobat els pèsols, doncs començar a comptar quants pèsols hi ha a la vaina. Després fer correspondències quantitatives
posar un disc a cada forat i després amb balanç i tot això, quan ja estan a grans, ajuntar, afegir, reunir, treure, que n'hi ha molts, que n'hi ha pocs, i ja està. Vale, la geometria també es treballa, però no com la tenim entesa nosaltres en etapes superiors, posteriors, sinó que es treballa a partir de l'orientació i l'estructuració espacial, que seria la posició relativa de les persones amb els subjectes, les persones entre altres persones i la posició dels subjectes entre ells. Aquí ens va molt bé l'espai exterior perquè tenim un bon jardí i hi ha molts elements per, bueno, per fer diferents posicions a dalt, amunt i a diferents del pla. Un d'aquests serien el reconeixement de la posició relativa dins i fora de les caixes, la comprovació de posicions a través de l'exploració motriu, estar més amunt o més avall que la resta de companys. L'observació de canvis de posició amb els cotxes, les pilotes que rodolen, el reconeixement de propietats geomètriques de les formes, les rectes de les corbes, que això es pot fer amb les vies del tren o amb peces de construcció, l'observació de canvis de forma amb les ombres, això també ens serveix molt l'espai exterior, i les relacions simples segons la correspondència, amb jocs de taula com pot ser el dominó. Vale, i per últim vindrien els atributs mesurables, que vindrien a ser les propietats dels cossos que són susceptibles de ser mesurades. Llavors aquí vindria el tema de la mida, gran i petit, el tema de la longitud, curt i llarg, el tema de la massa, pesa poc, pesa molt, la capacitat, està buit, està ple. I per exemple, bueno, que al llarg del dia, doncs, mirant un compte per exemple, podem introduir alguns termes dels que he dit ara, per exemple, el cuc és llarg o és curt. També fan relacions simples a partir de correspondències per color amb la forma. Els canvis, ara la torre és més alta, és més baixa, a partir de composicions que van fent ells mateixos amb els minimons, més alta, més baixa, o més llarga, més curta, la fila que està fent amb les bobines, i la identificació del temps i la mesura del temps vindria a parar també dins dels atributs mesurables, i no és que els infants de 0-3 entenguin el pas del temps com l'entenem nosaltres, amb el rellotge, les hores i els minuts, però gràcies a les rutines, seguir sempre la mateixa pauta de rutines, l'hora de dormir, vindre després del dinar, després berenem, després ja venen els papes, doncs tot això ja els va ajudant a tenir una estructura temporal i anar entenent que el temps va avançant. Bé, les propostes i materials que oferim a l'Escola Bressol van canviant en funció de l'edat dels nens. De 0 a 1 tindríem com a proposta estrella la panera d'estressors i les paneres temàtiques. El grup de 1 a 2, que serien els caminants, el joc heurístic i el joc amb material específic. I ja el grup de grans, que són 2-3 anys, seria l'evolució del material específic i fem propostes de minimons, que després us explicarem. Vale. La panera dels tresors, hem portat un exemple aquí. Per les que no sou de Bressol, si us podeu fer una idea, si la voleu anar passant. Bueno, poder les que heu tingut fills o el que sigui, bueno. Al final és una panera que és plana, sense nanses, que té uns 35-40 centímetres més o menys d'amplada perquè hi puguin cabre uns 50-60 objectes. La idea és que tots els objectes que estiguin a dins siguin de materials diferents, de mides diferents, colors, perquè els nens puguin, a través dels sentits, explorar cada un dels materials. Llavors, la idea és que els sentits es vagin desenvolupant i afinant al llarg dels mesos. I mentre ho fan, l'adult, com a totes les altres propostes, la idea és acompanyar els infants, està disponible. Però sí que és cert que moltes vegades només agafen el que està més amunt, llavors som nosaltres els que podem anar rebuscant una mica i buscant materials que són iguals o materials un que hi cap a sobre de l'altre i una mica enriquint aquest moment de descoberta de la panera. Creo que hi ha un vídeo, sí. Ah, bueno, aquestes són més imatges. Cada vegada les troben ells sols o podem aprofitar el moment que un treu i llavors nosaltres acompanyar per trobar l'altre, no? I aquest és un moment de descoberta.
també podem aprofitar per posar paraules al que fan, si s'ho fica a la boca. Clar, és que realment la part de les matemàtiques està si la busques, però si no hi ha tot l'altre, que és la descoberta, que és el llenguatge. Los pisapillos. I hi ha nens que estan molt interessats a vegades no, en treure i veure que hi ha la panera, i hi ha nens que passen una mica de rasquis segons el dia, segons el moment. Però al final tots dediquen més o menys temps. El que sí que hem d'anar vigilant és que tots els materials siguin segurs, que no es vagin trencant, perquè sobretot quan comencen a treure les dents poden treure peces que després poden ser perilloses. I bueno, que la panera dels tresors és com la panera estrella, però també fem paneres temàtiques, la de metall i la de fusta, que estan formades només per materials de metall i de fusta, però igual que amb l'altra hi ha diferents objectes de diferents mides. I quan, sobretot a la tardor, que dona una miqueta més de joc, fem les paneres també temàtiques de la tardor, amb pinyes, pells de mandarina, i depèn del moment en què estiguin els nostres lactants, llavors vigilar que no, bueno, que no puguin treure, jo què sé, de les pinyes als pinyols, bueno, que no pugui haver-hi cap accident. Ah, vale. Bueno, i el joc al final és el mateix, és deixar-los a l'abast, que es vagin descobrint, i nosaltres acompanyar-los, estar disponibles i enriquir el joc sempre que es pugui i observar-los, bàsicament. Vale. L'evolució de la panera seria el joc heurístic, previ al joc simbòlic també, i el joc heurístic, les que treballem a Escola Bressol el tenim molt present, però per la gent que no el coneix, hem portat aquí alguna mostra perquè veieu el que fem a l'escola, i us expliquem una mica així el marc teòric. El joc heurístic és una proposta que es fa per infants que ja són de 12 a 24 mesos i es fa en grup reduït. I nosaltres quan portem a terme la proposta ho fem en un espai que no tingui res més a l'abast. Aprofitem, tenim dos dormitoris a l'escola, que no els fem servir com a dormitori, sinó que són espais que estan alliberats de material. Llavors, és un espai que té una bona... bueno, és bastant gran, llavors aprofitem per fer ja el joc simbòlic i no hi hagi més coses que puguin distreure aquest joc. Es du a terme materials que no estan catalogats com a didàctics. Què vol dir això? Pues que poden ser materials que són de rebuig, sí. Tipus les tapes, els rotllos de vàter, bueno, mangueres i tot això, que al final moltes coses les comprem, però moltes coses aprofitem per demanar col·laboració de les famílies, i per exemple els pots, també són, acostumem a posar pots de llet, de la llet en pols, i també tenim material, pot ser material natural també, com poden ser les pinyes, les petxines, i materials doncs, de diferents textures, de diferents materials. Per una part serien els objectes, els materials per una part, els contenidors per una altra part, i per una altra part les bosses on va guardat tot. Tenim aquests tres elements. Llavors, què fem amb això? Intentem fer un focus, això serien dos focus, doncs intentem fer un focus per cada infant. Si és un grup de 6 infants, doncs intentem fer 6 focus diferents. I a cada focus hi ha d'haver-hi doncs uns 4 o 5 contenidors i uns... unes 4 o 5 materials diferents. I de cada material diferent, pues, com ho veieu, pues, no sé, unes 5-6 xapes i uns 5-6 elements de cada material diferent. Llavors, tenim preparats els 6 focus i convidem a l'infant a entrar al dormitori perquè pugui dur a terme el joc, la proposta. I què passa allà? Pues, no vol dir que cada infant hagi d'anar a un focus diferent, sinó que lliurement trien on volen anar. Llavors la idea és que manipulin, igual que la panera dels tresors, que hi hagi una manipulació dels materials, que els toquin, que al final se'ls fiquen a la boca, que els combinin entre ells, que els fiquin, que els treguin, bueno, que hi hagi una combinació, que hi hagi pues, interacció amb el material.
I entre ells també, perquè en el joc simbòlic ja també hi ha interacció entre els infants. I joc heurístic, mitjà, joc simbòlic. I la part, a veure, passa. Vale. Això seria com ho muntem al dormitori. Aquí hi ha un focus, 2, 3, 4, 5. Llavors intentem això, que no hi hagi res més. I això són exemples. I aquí és quan ja entren a jugar. I això, pues, et posa a treure, el mirar la textura, el mirar el color del material, això, tocar, olorar... Ai, però... Aquest és un exemple d'estona de joc. Estan en una etapa en què encara tot passa molt per la boca. Amb els contenidors de metall, el tema del soroll també els agrada molt. La boca o també l'ull, també serveix. Vale, aquest és un petit trosset del que pot passar en una sessió de joc heurístic. I quan un cop ja el joc veiem que ja s'està difuminant, que ja s'estan cansant, que ja estan acabant, hi ha una part molt important que seria la part de la recollida en el joc heurístic. I en el joc heurístic, com us he dit, que hi ha les bosses per recollir, llavors l'educador, l'educadora, entra en joc i convida els infants a recollir els materials. I en aquest moment acostumen a ajudar bastant. Llavors s'agafa una de les bosses, que totes les bosses porten identificat el material que hi va dins, amb una foto. Llavors pues, els cridem a guardar les mangueres, a guardar les pinyes i els ensenyem la foto una mica perquè puguin identificar quin tipus de material és, no només amb el llenguatge verbal, sinó amb el llenguatge visual també. Llavors van ajudant a l'educadora a recollir i quan ja ha estat tot recollit, pues, s'acaba la sessió. I aquí tenen un exemple de recollida. Estan recollint petxines. Com veieu, acaba tot super escampat. Arriba un moment en què els infants també es cansen de recollir, llavors caiem nosaltres. I minimum. Vale. I els minimum serien com la proposta més especial que tenim al grup de grans. És una evolució també del joc heurístic, del joc amb el material en específic. I fem servir, com amb el joc heurístic, són materials que com a tal no tenen cap objectiu didàctic, vale? Sinó que nosaltres fem en un espai bastant ampli, que normalment, si podem, és tota la superfície de la nostra classe, i fem diferents nuclis de joc també, com amb el joc heurístic, i intentem que la presentació sigui bastant atractiva, que només així, a simple vista, els hi vingui ganes de recol·lectar, d'organitzar, de fer, bàsicament. No? Així, a nivell més tècnic, aquesta proposta permet activar els seus mecanismes innats de pensament matemàtic, buscant l'ordre, les pautes i les regularitats que els ajuda a definir o caracteritzar l'ordre que perceben del món. Està clar que amb els minimons podem treballar moltes coses perquè a nivell estètic és una proposta molt xula i són nens que ja comencen a parlar i d'aquí podem estirar molt i és un bon moment també per treballar, no?, vocabulari, d'expressió d'idees, expressió d'emocions, però nosaltres hem posat més el foc en les matemàtiques, que ara mateix és el que ens interessa. Vale, i el paper del mestre durant aquesta sessió, que normalment entre el muntatge, el fer i el recollir són d'uns 45-50 minuts més o menys, és com amb les altres propostes. Al final és un moment d'observació del que fa el nen, un moment també de documentar quina és l'evolució de, no, del seu joc que està fent des de les primeres sessions fins a final de curs. I això, no?, aprofitar que comencen a parlar una miqueta per introduir preguntes, no?, per tirar una miqueta, no?, què estan fent, com ho fan, què han aconseguit o què voldrien aconseguir. I a veure, passa.
Vale, i així us explico una mica com ho fem nosaltres a la nostra escola, perquè realment tampoc és una cosa que ens haguem inventat nosaltres ni molt menys, sinó que hi ha altres companyes de Bressol que ja ens han fet formacions prèvies. I bueno, és això, són presentacions que a nivell estètic són molt visuals i que comenten de gust, fins i tot a l'adult. I aprofitem tot l'espai de l'aula, intentem treure una mica els mobles, les cadires, les taules, i en el nostre cas dividim el grup. Així tenim 10 nens que només entren a jugar amb aquesta proposta, i com que assegurem que tenen tot l'espai disponible i bastant d'espai per fer les seves creacions, material per tothom, i també tenim el moment aquest com més tranquil per poder observar-los d'un en un. I a diferència amb altres propostes, el que sí que fem és enregistrar, ja sigui en vídeo o en foto, que normalment és foto perquè és molt més fàcil, i així una vegada acabada la sessió podem entrar un parell o les que fem les sessions de mínims, bàsicament, valorar com han anat, com estan evolucionant, com ha canviat el joc, o sigui, si abans feien seracions i ara no en fan, o si les feien amb errors i ara les fan molt bé, o si ara ja ho fan més en grup. Vale? I llavors, una vegada muntem això, que el muntatge el fem sense nens, l'educadora va buscar la meitat del grup que li toca entrar, traiem sabates perquè així com que donem la consigna de que ha de ser un joc tranquil, que s'ha de respectar els materials perquè és un material, és bonic, i llavors s'ha de respectar com tots els altres. I l'altra consigna és que no es pot jugar amb qualsevol altra cosa que hi hagi a les estanteries, i que no correm a la classe. Vale? Són quatre cosetes que realment són les mateixes que amb qualsevol altra proposta, però bueno, les deixem com ben clares abans de començar, perquè també són peces molt petites que si comencen a volar per la classe llavors perd una mica el sentit. I llavors deixem això, que passi la sessió, que vagin fent, i una vegada a l'hora de recollir fem una miqueta com amb el joc heurístic, agafem les caixes i ells mateixos van guardant. I per contextualitzar una miqueta amb els coneixements matemàtics, hem fet com abans amb algunes imatges de les sessions de Minimons i les hem relacionat amb els coneixements matemàtics. No? Aquí quan comencen a apilar... Ui! Està passant sol. Ah, vale. Ara. Quan comencen a apilar els discos, serien agrupacions i classificacions per criteris quantitatius i qualitatius, perquè fan dues peces de la mateixa forma i del mateix color, i se segueix un patró, igual que aquí. I a més aquí tenen una correspondència quantitativa, perquè fan dos aquí, dos allà, i van canviant de color, però no es barregen entre ells. Vale. En aquí fan una correspondència quantitativa amb els nins i els barriletes, i fan una construcció de línia recta, i a diferència d'aquí que han fet el mateix, però fan una línia corba. Bueno, el que sí que hem vist és que la superfície allà on ho fan també ajuda una mica a que la línia sigui corba o recta. I en aquesta d'aquí, a més de tot l'altre, seria com un inici de comptatge perquè cada nin va al seu forat i hi ha tres. Crec que hi ha altra. Vale. I en aquesta seria l'observació de canvis de posició a través dels miralls per les simetries, i en l'última també la construcció de la línia recta, que la poden fer amb els diferents materials que hi ha. I l'última seria una miqueta més de geometria, perquè hi ha diferents posicions del pla, o al terra o ja en columna. I abans de pujar a dalt a practicar una miqueta amb els Minimons. Teniu dubtes, preguntes, aclariments amb el que m'he explicat, cosetes del dia a dia, cosetes més pràctiques, cosetes de materials. Doncs pues molt bé. I treballeu així vosaltres? Sí. Nosaltres a Bressol ho fem tot a panera, posant molt bé la panera, les temàtiques, ho fem al Nadal, amb material també, doncs, els millons, campanetes... He de dir coses que m'he de dir que no es cansen mai, tot i tenir un material molt específic, a cada sessió surt un joc diferent o una forma de fer diferent, i a nosaltres m'agrada. Sí, bueno, nosaltres igual.
I a més és com, són les propostes estrella, després tenim moltes altres coses, però la panera sempre hi és, i les paneres temàtiques igual. Llavors és això, no? Nens que els encanta estar, jo què sé, una estona allà traient coses, i nens que passen, bueno, com de llarg, però aquella setmana no, però la setmana següent de sobte és com si hagués descobert que ja hi havia una panera, no? I bueno, aprofitem bastant això també. Sí, a més la renovació de material permet que siguin nous descobriments cada cop que investiguen, i el joc heurístic igual. Al final nosaltres hem portat 5 materials diferents, però a l'escola en tenim... No milions, sé, sí. Sí, molts més. A nivell logístic, com feu per emmagatzemar tot el material, tenir-lo classificat, trobar-lo? Clar, quan... Tenim 2 magatzems. Sí. Llavors l'heurístic està penjat en unes tires que tenen ganxos, jo està allà penjant, i bueno, tenim tot en caixes, tot en caixes transparents perquè pugui, bueno, a dalt estan. Sí, a dalt estan, es veuen millor. Llavors són caixes transparents que estan superben organitzades en prestatges i a la SUM i als tallers, llavors és molt fàcil d'anar i veure el que hi ha i... Agafar. Clar, i ara no, perquè ara estem treballant en grups bombolla i no és el mateix, no? Però quan fem la lliure circulació a grans, que hi ha una classe que només és com la classe dels minimons, perquè és allà on es fan les sessions, en aquella classe, llavors sí que tenim com estanteries plenes totes aquestes caixes. Llavors és com ella, que és la complementària, no? Arriba i s'emporta tot el grup, llavors jo tinc, no he d'anar al magatzem a buscar els nins, o sigui, no he de fer viatges, ho tinc tot allà. Llavors és com, ella, quan surt l'últim nen, comences ràpid a muntar-ho tot, i perquè clar, bueno, al final el temps corre i tenim el temps que tenim, i ho muntem tot, llavors es recull allà i allà ja es guarda, o sigui que també és molt més fàcil. Ara sí que ho tenim tot a la SUM i fora de la classe, llavors quan has de fer alguna cosa, no, com que has d'anar a buscar totes les caixes i tornes, és més, o sigui, no... No, és més, sí, és més rotllo per sí. Això, no? Perquè has de fer molts viatges i llavors te'n recordes de, ai, mira, vaig veure que una altra companya havia posat els nins amb no sé què, però resulta que llavors no ho tens tu, que està al magatzem, que estan fent servir a caminants. No és el mateix, però bueno, la idea és que quan tot això passi, bueno, tornem a treballar igual que abans. I amb el que tenim ara, pues, anar fent i anar sobrevivint amb el que sí. Podem. I esperar que passi la tempesta. Jo una pregunta, perquè nosaltres ara de la pandèmia també alguna sessió petita de minimons havíem fet, no? A la sala. Però quantes vegades us feu això? Teníeu estipulat, no sé, una sessió a la setmana? Un cop per setmana. Un cop a la setmana. Algo així, no? Sí, un cop a la setmana. Hi ha més personal, no? Depèn del personal que tenen. Bueno, clar, sí, sí. Clar, perquè sí que altres anys ho feia a la classe a les 9 del matí, llavors jo arribava una miqueta abans, ho muntava tot, posava un cartell que els nens no entressin a la classe, sinó que es quedessin al pati, que estava a la comple, però clar, arriba un moment que una educadora té gastroenteritis, està plovent, i llavors ja està. Llavors aquella setmana ja salta. Que clar, ara sí que com fem mig grup i tal, bueno, és una mica més fàcil perquè si no és un dia és un altre i tu pots canviar amb una altra companya, però bueno, que la idea és fer-ho una o dues vegades per setmana, però de vegades passa una quinzena i no m'hem pogut fer, però bueno, de vegades. Aprofitem l'estona que hi ha, la complementària entre l'estança, per fer això, per dividir grup, i llavors primer s'emporta tot, sí. La mestra prepara la proposta de minimons i després s'emporta només el petit grup que fa minimons. Sí, sí, clar, és que al final de recursos humans anem justos, bueno, suposo que com tothom, i quan falta una o falten dos o el clima no acompanya, l'organització al final pleguem i hi ha una altra cosa que són i intentem fer el millor que podem amb el que tenim. Que... Jo diria que és molt important, no? Quan ella parlava del material, per nosaltres la sala de material és molt important, no? Sí. Perquè és el que deies tu, que a vegades vas de pressa al dematí i es pensa, no sé què, ha de ser molt visual, ara està molt ben ordenat. Sí. I nosaltres al final també les caixes aquelles de xinos, típiques de diferents mides, sí. amb el material que hi hagi dintre, perquè tu al matí no perdis tampoc molt de temps quan arribes, diguis això, no? La proposta que tens pensada, i sigui ràpid d'agafar. Sí, ha de ser àgil. Sí. Molt ben ordenat. Sí. I la comunicació, sí, la comunicació amb educadores, perquè tu poder venir a anar al metro pensant agafar això i arribes allà i arribes l'altre abans i ja no hi és, llavors és com, vale, ara què? No?
Però bueno, suposo que en escoles més grans és més difícil, però nosaltres com de paral·leles en som quatre, no? Ja més o menys. Si ja saps el dia que fa mínims, ja intentes no agafar com a mínim els productes estrella, no? Que no agafis els nins o els... Però bueno. La idea és tornar a l'organització que teníem sí. abans i dedicar l'estança que es dedicava a mínims i fer-ho amb la qualitat que ho fèiem abans, oferir el temps realment bueno, que creiem nosaltres necessari sí. per fer-ho, que és un cop per setmana, una bona sessió i intentar anar a recuperar el que teníem. Clar, perquè és això, fan, al final com parteixes el grup fan una setmana cadascú, llavors són dues vegades al mes, tres com a molt si al mes té més setmanes i han... sí que durant la resta de dies vas oferint, no? Tenen, també juguen amb els nins, també, però és un altre tipus de proposta, no és la mateixa, ni es juga igual, perquè quan hi ha més nens les interaccions són més, els conflictes també augmenten i el material bueno, també es dispersa una mica. Però bueno. I és una pregunta des del desconeixement, perquè jo soc de secundària. Llavors els de P3, quan... que les bressol que tenim aquí, no? Estan dient que treballen amb minimons i, bueno, no sé, matemàtica, si és alguna cosa semblant, no? També, que això, quina continuïtat se li dona o què suposa que tenir uns nens a P3 que en la bressol han treballat així, hi ha alguna continuïtat? No sé, una pregunta de curiositat des del desconeixement, No sé si és una pregunta apropiada, tampoc. Jo no soc de llar d'infants, soc d'escola, però els dilluns i els dijous per la tarda fem ambients. I un dels ambients, o sigui, la mestra que s'encarrega de l'ambient de construccions, una de les propostes és mínimons. Oh. Llavors, com fent ambients dos tardes a la setmana, cada dues setmanes canviem d'ambient, tampoc ho fem com ho fèiem abans pel Covid, perquè la idea és barrejar P3, P4 i P5, que siguin intervivents, però no ho podem fer. Bueno, això l'any que ve haurà passat, ja. Llavors és paraula. I llavors cada dues setmanes sí que canviem d'ambients i llavors quan arriba l'ambient de construccions estan com quatre sessions seguides de dues tardes, dilluns i dijous, que fa mínimons. I la veritat és que li s'agrada molt tant a P3 com a P5. Veus moltes diferències de la construcció del joc que fan amb la mateixa proposta. Un nen de P3 i un de P5, que és molt interessant i quan els puguem barrejar i es pugui nutrir uns dels altres, serà encara molt millor. I la veritat és que els agrada molt i sí que hi ha continuïtat. En aquest sentit, almenys a la meva escola sí que continuïtat. Clar, jo imagino, bueno, quan comencem nosaltres, els nens sobretot fan això. Varietat de pla, no? O sigui, línies rectes, línies corbes, torres, llavors sí que comencen alguns a fer diferents seriacions. Sempre, bueno, és molt més fàcil si tu acompanyes una mica, no? Però bueno, dones quatre cosetes i ells ja van fent. Però sí que al llarg del curs, quan hi ha una miqueta més de vocabulari, de llenguatge, sí que comencen a fer com petites històries, però molt, molt petites realment, perquè encara estan en aquest moment, no?, de posar, de treure, de mirar com funcionen. Jo imagino que després a P3, P4, P5, no?, ja tenen com... Els nens ja són gent, no?, ja formen, bueno, el nom, no?, els pequeños mundos. Creant personatges, clar, P5 tu veus la diferència, no?, del tipus de joc que construeixen a P3, que podria ser més similar al que veieu als nostres infants, però la mateixa proposta a P5 veus que és com un altre nivell, o sigui, amb el mateix material, tot el que poden arribar a construir, llavors ja sí que s'inventen històries, i veus que hi ha personatges, sí, és com un altre... És la gràcia del material de mínims és aquesta, que no és un material didàctic com a tal, que és un material que pot servir a moltes edats i que realment... Per tot. Hi ha una evolució, que amb aquestes peces, que al final són peces soltes, sí, sí. No? Des de que tenen 2 anys i fins que són grans, pots treure molt suc. El que passa que al final patim de lo mateix, no? De falta de recursos, de, bueno, que és un material que és car, que s'ha de tractar molt bé perquè si no de seguida bueno, es fa malbé. Però bueno, ens traiem unes coses per invertir en d'altres. Sí. I això. Bueno, ens hem deixat, hem resumit perquè nosaltres la sessió la teníem preparada com per fer-la en dos sessions realment. Sí, i més llargues. Sí, no? L'hem resumit molt. I ens ha quedat molt per parlar el tema dels hàbits i les rutines, que realment són la base de l'escola Bressol i que també es treballa, bueno, ho hem dit una miqueta així, alguna pinzellada amb el temps i tal, però que la rutina en si també dona molt de joc per treballar conceptes matemàtics.
I també el joc amb material inespecífic, que això hem dit que ho fem normalment a caminants de 12 a 24 mesos, però que a grans també... No, no fem el joc heurístic com a tal, o potser al principi algú sí, però després no, però sí que tenim molts espais dedicats a material inespecífic d'aquest tipus, que hi ha contenidors, que hi ha... Sí, que també fem l'evolució d'aquest... No es queda només a caminants, sinó que a grans també, també el fem servir. I passa com amb els minimons, no? Que al final és un material que aporta molt, bueno, són materials molt diferents, que a nivell visual, a nivell de tacte, a nivell d'olfacte, que donen molta, molta informació a l'infant i que els ajuden a construir aprenentatges. A mi m'agradaria destacar una cosa que he dit. Llar d'infància estan molt poc, però el paper del mestre, el paper de l'educador, de la mestra. Perquè jo penso que sense aquest paper de la mestra no hi haurà aprenentatge. No? Quan dieu, heu dit que ha d'enriquir les propostes, heu dit que ha de provocar conflictes, heu dit que ha de posar paraules, acompanyar verbalment, donar temps i donar espai. Jo penso que això és la base perquè els nens ja es construeixen aprenentatge. Tinc la idea, o tenia la idea, que se m'ha anat variant amb el temps, és que al començament, quan presentàvem paneres, quan presentàvem joc heurístic, l'educadora, la mestra, penso que sou mestres, no sou educadores, continueu sent mestres, estava en un recull, observava i no intervenia. La meva intervenció al començament era, no sé si, però era una cosa bastant comuna, sobretot al joc heurístic. I penso que el que heu dit vosaltres sí que dona aquest valor d'afegir, no? El fet de hem de provocar conflictes, sí. Hem d'acompanyar verbalment i hem de donar aquest temps i aquest espai. Això és la base aquí i a tot arreu. I una cosa una pregunta, que no sé si heu provat mai, que és el fet de la recollida sense etiquetes. Jo no ho he fet mai, ni sé si, però ara se m'ha ocorregut. Cal posar etiquetes, o cal que els nens triïn a quina bossa poden posar el material que ells vulguin. Aquesta és la pregunta. Clar, no, bueno, crec que no ens ho hem plantejat mai, no? Perquè així és com més visual, també pot ser una miqueta més autònom, perquè al final moltes vegades estem soles amb els 13, no? Llavors, si tu estàs acompanyant amb uns amb les pedres i ell, un altre nen troba la bossa de les mànegues, llavors pot començar a guardar. No sé, clar, és això, jo imagino que si els hi dius, aquí guarda el que vulguis, llavors un tria petxines i poder les acabaria guardant totes. Segurament, és la classificació, però... Es treballa una mica la classificació a l'hora de recollir... Però, si hi ha la classificació, quan tu ja tens el criteri de classificació, si jo no poso etiquetes, jo no dono el criteri. Ja. Llavors, a veure què passa, no ho sé, vosaltres heu provat. Sí. Jo crec que és que a nosaltres... Però dieu vosaltres de què va cada cosa, o deixeu les coses i que ells vagin posant a veure si realment troben... No, nosaltres diem aquí una miqueta. Aquí posem les cenes, aquí l'obrim, perquè... Clar, perquè entres normalment m'ho acompanya l'etiqueta. Si deixeu les bosses allà, recolliu, a veure què passa. Jo crec que caminant això no passaria, no? Ja, amb els més peques, no sé. Normalment, que ells acaben entenent que cada cosa va classificada d'una manera i a vegades et trobes en què ells mateixos estàs endreçant l'espai de l'estança i en un cistell hi van cotxes, en un altre hi van, no sé, pinyes o anelles, i un nen va amb un infant amb un cotxe a posar-lo de les pinyes i va un altre i li treu i posa en els cotxes. Vull dir que ells mateixos... A nivell de bosses, a nosaltres també ens interessa que estigui classificat, perquè moltes vegades fem quatre bosses, no? O quatre diferents, llavors... No les has d'obrir. A veure, yeah. Aquí a cada bossa, agafem la bossa dels rulos, de les pinyes, sí. Del suro, del no sé què, i te'n portes quatre, a la millor sí, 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 de les 15 que n'hi ha, no? Llavors a tu t'interessa tenir-ho classificat. No, i que a més amb infants, sobretot a caminants, infants de 12 a 24, els has de convidar a recollir. Tu, si els deixen les bosses allà, no es recolliran. Llavors, hi ha d'haver una motivació, i verbal sobretot, no? I si hi ha una motivació de... Bueno, si vas fent sonar la bossa i vinga, i ara les patines, i ara no sé què, has de motivar. Perquè per ells sols no recolliran, marxaran. Sí, sí que, no sé si us heu trobat, perquè nosaltres ens hi hem trobat més d'una vegada i és com curiós. Hi ha infants que en el moment del joc heurístic, nens, sobretot al començament de fer joc heurístic, es troben perduts en el joc heurístic, no hi ha pauta, no hi ha consigna, no saben què fer amb allò. Llavors aquell nen
gairebé no fa res durant la sessió de joc heurístic. Quan arriba el moment de la recollida, el veus content. Perquè sap el que toca. I llavors sap què ha de fer. Sí. Té un objectiu claríssim del que ha de fer. I bé, li veus aquell pobre nen durant una bona estona estat allà amb aquella mirada perduda que no sap. Bé, bé, aquesta gent m'han posat aquí unes coses que jo que faig. Sí, i dones la pauta i llavors està feliç de la vida. Recull com... Sí, però bueno, no és només a caminants, amb els minimons també passa, sí, perquè els hem començat ara que, bueno, que m'he reincorporat de la baixa de maternitat i, no, i els entres i hi ha nens que diuen i con esto qué hago? Jo, doncs el que vulguis, llavors és com s'obre un ventall tan gran de possibilitats que és com que doncs no faig res perquè o van amb tu i miren a veure què fan els altres, llavors copien una mica, o sigui que clar, al final sí que fem moltes sessions, però són poques perquè, bueno, pel nen que comença al setembre i comença a tope no, però pel que li costa una mica i necessita dos, tres sessions per veure què fan els altres i després comença ell, clar, és que al final hem acabat el trimestre i pobre, encara no ha començat a, no? I el que es nota molt, que això ho sabes tu, el que ve de lactants, que ha fet panera i que ha fet joc heurístic a minimons. I s'ho planteja que ha de fer, o sigui, va directe. Va directe. Els que venen a grans i s'ho troben de nou i han començat aquest any i sí que potser són els que els hi falta l'empenta, no? Sí. Que després al final miren el que falta al costat i ja estan. O que venen de casa de poder amb la família, no? Que prou fan. Però poder propostes més dirigides, no? De mira com jugo, mira com faig amb el tren, ara fes-ho tu, després quan ells es troben amb tant de material i sense una consigna clara, llavors ells no saben realment què fer, ni què s'espera d'ells, no? Perquè llavors et miren, ah sí? I sí, així molt bé, o sigui, així o no, o sigui, pots fer el que vulguis, llavors el fer el que vulguis és com, bueno, però no sé ben bé què s'espera de mi, no? Però bueno, algun dia tindrem més mans i farem més sessions en la setmana. A mi m'ha agradat molt quan ell ha plantejat el paper de l'educadora. Jo últimament, bueno, amb barallons discutim, amb les educadores i així, perquè jo sempre he pensat que el paper de l'educadora no és només acompanyar. I com intervenim, i veig algunes educadores que quan fan el joc heurístic es queden allà parades sense dir res, absolutament, i sense moure'm del lloc. I penso, no, tu tens un paper també d'aquí. O sigui, què vol dir acompanyar l'educació infantil i què vol dir acompanyar d'una certa manera, no? Exacte. Amb el que dic, sí. Estimular, sense invadir, posar en qüestió, no? Clar. I mira, pues, li faig una miqueta la guitza al nen i li fico aquí dintre això, a veure sí. Què fa, no? O posar dues mànigues de diferents maneres, a veure què fa. O sigui, intentar provocar una mica sí, el joc que faci el nen, no? Però crec que a nivell d'escola bressol, no? És una cosa que últimament passa molt, acompanyar. Bueno, és que acompanyar també podria acompanyar la meva veïna, jo sóc una mestra, no? Clar, depèn com entenguis no l'acompanyar. Clar, no és vigilar. Quin acompanyament estem fent a l'escola bressol, no? I que hi ha moment per tot, no? Per, això, bueno. No? Jo he parlat últimament que hi ha educadores que tenen tant respecte als nens... Que ni es toquen. Que hi ha les parades, que dic jo, i dic, bueno... Evidentment hi ha d'haver un primer moment en el que deixis fer, no? I que l'infant descobreixi què fa, sí. Però ja tu veus ja quan cal una mica d'intervenció, de posar paraules i de posar reptes nous, que hi ha nens que donen molt de sí per jugar i per estirar. Sí, però crec que és una cosa que hem de parlar també nosaltres. Sí, potser la idea del joc heurístic és aquesta, no? La de retirar-te i deixar que facin, però... No sé. M'han arribat també educadores noves a l'escola, i una altra vegada estem tornant a donar-li volta una altra vegada a tot, no? I fer entendre que és acompanyar també, que no és acompanyar només estar al costat, sí. Sinó això, provocar i incitar, fer que el nen pugui anar una miqueta més enllà, no? Del cada dia, no? Sí. I no sé... I aquí l'espai i el material que poses ja és una provocació també, sí, o sigui, la innovació amb l'espai i amb el material, ja és una provocació. Sempre és una provocació, però crec que t'ha de fer un paper de mestre. Sí, sí, sí. Sí, exacte. Sí. I tant. Sí. És que ara hi ha aquesta moda, tot són modes, no? A la primària també passa amb els ambients. Hi ha escoles que vas observant ambients i no fan res, no? Sí. Hi ha altres que sí que provoquen, però no sé, clar, això, la formació del professorat té molt a dir. Mm. Clar.
Clar, és que el nen que no juga perquè no sap què fer, clar, si tu el deixes durant 3-4 sessions que estigui allà assegut només mirant, no? Clar, al final és, poder sí que acaba fent ell sol, però bueno, si pots acompanyar-lo, no? Directament, no? I fer-li preguntes i una miqueta, no ajudar-lo a jugar, però sí oferint-li diferents opcions que pugui fer, com a mínim per donar-li el primer peu a que ell faci, després ja. No sé, jo crec que totes les sessions tenen, no, bueno, depèn del temps que tinguis, no? Però tenen moments per tot, moments per mirar què fan i moments per intervenir. Però... Que també depèn dels infants, perquè sí, tu tens una manera de fer que potser a un d'ells s'adapta bé i l'estàs estimulant a que faci coses, però potser un altre l'atabales. No, clar, sí, sí. És que aquestes primeres sessions que tu dius que serveixen per observar, també et serveixen per veure el perfil de cadascú i de quina manera t'has d'adequar, no? Com, com si fossis l'aigua en aquell envàs. Sí, sí, sí. I penso que això, a part de que tu diguis que has d'intervenir o no, la part més difícil és aquesta, sí, tenir prou vista com per veure què és el que necessita cadascú. Clar, perquè hem d'intervenir per ajudar-los, diguéssim, a créixer, no? I créixer és això, donar totes les eines que tenim a l'abast perquè el nen allà es podria desenvolupar. A vegades hi ha nens que són més pedats i necessiten més temps. Sí, sí. Però que aquí si a vegades l'educadora es posa al costat i agafa alguna cosa i a vegades s'animen, no? Sí, sí. És veure també, o sigui, també és important l'observació per veure com és cada nen, però també per poder-lo ajudar, veure com el podem ajudar, perquè el veus que potser a ell li agrada apartar-se una mica més, o li agrada un tipus de material. Crec que sí, que bueno, però l'observació també va bé per això, però amb la intenció d'ajudar-los a estar bé a l'escola i a desenvolupar-se, no? Sí, sí. Voleu, com ho hem de fer? Tots cap a dalt? Tots cap a dalt. Doncs vinga, sí, tots cap a dalt. Sí. Qui ja té la motxilla? Vamos a ver, no. Que bien, había...